Com us anava dient, aquella època, el 2018, jo estudiava i vivia a Escòcia, entre Glasgow i Edimburg. I per no desconnectar del tot amb Catalunya i Barcelona i amb les meves responsabilitats professionals, agafava un avió cada cap de setmana per fer els concerts i les actuacions que tenia aquella setmana. I eren aquells caps de setmana on la Mar i jo ens anàvem coneixent. Ella m'acompanyava als concerts, quedàvem, anàvem a sopar, etc. Hi va haver una setmana d'aquella època que gairebé ni ho explico. Resulta que una setmana de febrer va haver-hi una tempesta fortíssima que venia del nord de Rússia i envaïa tot el nord d'Europa fent unes nevades increïbles. Doncs bé, Escòcia estava col·lapsat. Va començar a nevar dilluns, dimarts, dimecres, allò no parava. Des de dimarts van començar a cancel·lar tots els serveis, ni autobús, ni tren, ni avions, aeroports tancats. I jo tenia un avió el divendres i no sabia què fer. Efectivament, Ryanair el dimarts cancel·la el vol del divendres i jo, supernerviós, que no podia deixar tirats aquelles bandes. Tenia concert amb la Bet, amb l'Anaïs Vila i amb la banda del Cotxe Rojo i no sabia què fer per solucionar-ho perquè no podia trobar un substitut en tan poc temps i no em podia moure de Glasgow. Aquells dies vaig estar parlant constantment amb la Mar a veure com podríem trobar una solució i al final ja, sense trobar cap tipus de remei, a punt de cancel·lar-ho tot, a la Mar se li acut la idea de «Escolta, Mateu, sempre et quedarà llogar un cotxe». Però això us ho explico al proper vídeo.